episodis de nou. Bé, este és un vídeo per a fer un ajuntiu a una breu descripció de l'últim exercici, de l'exercici 17. Com sempre, primer de tot, anem a mirar el que ens diu que hem de fer. Diu, hem de visualitzar la píndola 7, vale, on està el disseny de columnes, i després ja fer l'exercici. Vale, primer anem a veure la píndola. Bé, nosaltres ja hem fet un exercici sobre columnes. Aleshores, no crec que tinguem massa problemes. Podríem visualitzar el vídeo i després ja pues, fijar-se com seria pues, fer, per exemple, alguna que altra columna. A l'hora de fer columnes, com ja vaig explicar prèviament, podem aplicar columnes a part del text o a aplicar columnes diríem, a tota la pàgina. En el nostre cas, si anem ara a visualitzar quin és l'exercici, doncs aleshores anem a veure quin és l'enunciat, anem a comprimir un poquet així primer per a visualitzar millor l'exercici. Vale. En l'exercici, com diu, anem a practicar diferents tipus de columnes i anem a crear com si fos, doncs, per exemple, un full de periòdic. Vale? La segona notícia del New York Times. Vale? Quan el 20 de juliol pues, l'home va arribar a la lluna. I mireu què fàcil és perquè el títol, no vull ficar-lo una vora, no és més complicat. Després modificar el que seria la capçalera amb la notícia, ampliant el tamany del font, pues, també és una cosa complicada. Després mira que també tenim com a una descripció de la capçalera que està més de la imatge, evidentment és seguir la imatge, i després la resta del text que sí que anem a aplicar a dos columnes en una certa distància. Vale. Anem a veure si tot el que estem pensant mirant l'enunciat és realment el que tenim que fer. Com diu, open the file 17 columns. You will work on this document. Also open 17 columns PDF file to use as a guide for the assignment folder. El tenim així, però nosaltres podem també obrir-lo from task assignment folder. Anem a fer un tipus de període i així ens diu les instruccions de quin és el font, etc. Perfecte, així no tenim ni que pensar. Després, com serà l'hip text, que seria el text que es dirigís, i després el text column. Perfecte, les columnes, inclús ens diu l'espai que hi haurà entre les dues columnes. Doncs bé, la pura veritat és que no sembla un poc massa difícil. Anem a provar a veure si tenim o ens trobem en alguna dificultat que ara no estem llegint. Vale, jo ja tinc obert, val? I aleshores ja vaig a ficar-me a configurar. Bueno, el primer que tinc que vaig a fer és inserir la imatge i després ja m'hi fiqui a configurar tot el que necessite. Vale, doncs ja tinc l'exercici davant. Vaig a ampliar un poquet. I així mateix, on diu la imatge, doncs vaig a inserir la imatge. Ja sé, clar, inserir la imatge, puc anar-me a mirar la sèrie o simplement agafo, estic així, tinc la finestreta on tinc la meva imatge, val? I ara, sí, estic així, ahí tinc the first man on the moon. Ok, come on, this is the last, this is our last, perfecte. Vaig a mirar així, a mirar així la imatge. Ja sabem, per les imatges que ens interessa, doncs que l'imatge sempre estigui més o menys al paral·lel. Molt bé, aquesta seria la imatge. Vaig a fer l'imatge just dinàmic. Perfecte. De moment vaig a fer així, si després hi ha algun problema, doncs aleshores ja ho vaig a mirar. Vale, doncs anem a veure quines són les instruccions. Vaig a seleccionar ja directament el que seria el títol i diu que serà Courier 32, Bold, Italic, Plus, Spicing, també li dic donar un espai i sempre amb bord. Vaig a donar-li totes aquestes característiques que està bé. Doncs bé, molt bé. Courier. Courier, courier. Courier. Estan sempre, també volen una vora, que ja vaig a ficar,
que també vaig a crear-li l'espai 5, una cosa de la vora, i a més també vaig a incrementar l'espai, així, en l'espai, vale. Ara quan me diu, però des d'ací. Ah, aquest to. Ara m'he quedat més sovint, jo ho aniria. Ja perquè ho he fet. Vale, anem al següent. El títol de l'article serà Live Innovation Sharing 24 Spacy to Increase Space. O sea, que l'espai és incrementar l'espai anterior i posterior. Okay. 10, 20. Bueno, pues ja tinc que el font és el que toco. Vale. Sí. No, suele ser incrementar l'espai anterior i posterior. Directament vaig, a aquesta descripció, lead, text, i variation sharing, dodge, i és el fet. Va, doncs ara el tabany que miri, i simplement negreta. Va, ara la resta del text ja he de ficar-lo a més d'una columna. Aquesta és una columna, jo crec que he escrit a una columna. I ara ja, doncs, me vaig a escriure columnes. Perfecte, no hi ha res més que fer. Vinga, hasta la...